Ja fa temps que navegue en un vaixell sense res. Ja fa temps que somia. Atenció. Avui comencem per Ares del Bosc, Puntes, a la feta del Patxarà meridional mediterrani. Que ve molta gent de fora, sí, No digueu on estem. Veieu? Mira, xicona. Veus la fruta de l'aranyonet? Estan madurs, justets per a collir. Que no em menja. Ho posa l'anisset i fem patxaranet. Una vegada localitzats els aranyoners amb fruiteta, veus? Ja anem tirant-los ahir a un cabàs que dut bo. S'ho punxa, enguany estan molt madurets. Hi ha que buscar els que estiguen més en son punt. Val? Continuem. Ares del Bosc, Puntes. Mira-teu, ja si tenim ja aranyonet. Això ja va, Això ja va, tot ple col·laboradors que tinc. Navega amb les ones, ànima blanca, vola amb el vent, per sempre innocent, allarga la mà i toca els estels que jo estic mirant. Moment important, anem a posar els aranyons. Sentim pesaets, 500 grams. Jo necessitaré uns 400. Ja veurem, posarem, jo què sé, a ull. Ha arribat el dia. Avui, per Ares del Bosc, patxarà caser. Ja sabeu, així teniu un poquet de cafè per al coloret, unes branquetes de canella per a l'aroma, els aranyons, que és la fruita que vam collir, ja sabeu, 500 gramets netets i ben madurets. Una botella de vidre 3 litres, que és la quantitat que faig jo, perquè jo no bev molt, però per convidar els amics. El tap de la botella, xiqueta, on està el tap? Ahí. Un embudet, 3 litrets d'anís sec, de la marca que vulgueu, per a gust, però no vaig a dir això, menuda hortera, m'odi que diguen això. Cada any el canvia. I un poquet d'anís sec, val? Ja ho tenim tot, xiqueta, ho tenim tot? Molt bé, doncs anem a començar. Bé, comencem! Avui s'ha mort Camilo VI, però ja hem de fer. El collar, com jo, què anem a fer? Bé, tenim una botelleta de 3 litrets de vidre, d'acord? I agarrem 3 granells de cafè, per a fer un poquet el coloret, també un poquet d'aroma, d'acord? Després, hi ha 3 timples. Ja posarem un altre. I que jo soc cafetero, però no com Víctor Valdés. Així no, com el porter Barcelona, sí. Ahí va. Tirem un trosset. Una branqueta de canella. Oriental. No penseu en les natilles, Ja van els aranyonets dins de la botelleta. Si tinc jo diverses xicones, dic, algo xicones, hola! Hola. Així les tinc posant aranyonets, uns 400 grams. Hola, va, poneu. www.aresdelbosc.es. Agarrem un embudet, ja tenim els aranyons dins de la botella, val? La quantitat que hem cregut oportú, uns 400 grams per a 2 litres i mig, 400 i alguna cosa. I el primer que faig és posar anís sec. Jo em poso poquet, uns 300 centilitres, perquè així, m'agrada més dolcet, fresquet i dolcet. Ara anem a tirar l'anís sec, que és el mateix que es gasta per fer moniatos. Corten! Bé, l'anís que havia tirat i estava dient que serveix per a fer els pastissers de maniato, que no s'entera la meva merxeguera. Bo, anem allà, l'anís sec. I després reompli amb l'anís dolce. Oi va, 24 grams. Especial per a fer patxarà. Del sud de la Call. Magnífic lloc per a fer
anisset. I reompli't la botella fins a dalt de tot. Ja us recordo que han sigut 3 litres, m'ha que soc patranyo jo. Va, Nasiet, que no te zenisca. Mi dic, total jo no em veig. Ahí està, veus, mo que mos haurà sobrat, no arriba un litre. Val? Per tant, 2 i algo de dolç, uns 300 de sec, i, senyora, no faci com aquell amic meu que demà ja se l'estava veient, no? Hi ha que esperar 3 mesos, com a mínim. Xicona, com ho veus? Espectacular. Espectacular, a veurem. Estarà genial, estarà molt bo. aresdelbosc.es i continuem amb les històries neorural. Bueno, és la primera volta que em faig. Bueno, no mentira, ja fa diversos anys.